L'Associació de Pensionistes i Tercera Edat, el Júcar, Talsira, comença la seva setmana cultural del 15 al 18 d'octubre. Una olimpíada de jocs. Anem a començar els jocs a les 9 del matí. El dia 16 d'octubre. I acabarem el mateix dia a les 8 de la nit. O el 7, a les 8 de la nit. De migdia parem, fem un refrigerio, fem un pequeño menjar, perquè no podem menjar molt tampoc. Diferents activitats en les que els membres de l'Associació de Pensionistes i Tercera Edat, el Júcar, se senten actius. I n'hi ha un mago que ve també a fer uns experiments així, un mago molt bo, m'han dit que és sensacional. I les obres de teatre, conforme veu, està en Viva, El vivo esperando de l'amor, que és de Lina Morgan, i després, així en Alzira, doncs, n'hi ha una obra, n'hi ha un ressò de teatre que és sensacional, que és la... vostès el coneixen ja, la taràntula. Teatre, xocs, màgia i molta diversió és la que estan preparant. A més, el que traguen econòmicament anirà a benefici de Prosur. És en benefici de Prosur. O sigui que tot el que recauda d'esta setmana cultural va a les arques de Prosur. Una setmana cultural en la que hi ha molta diversió per als jubilats d'Alzira.